Soc l'Àngel Font, estem al costat de la masia on vaig néixer. Ara la veiem en una situació que des de l'any 1990 no s'havia vist. Ja pràcticament hi ha coses que ja quasi bé no recordava. La Riba, la masia de la Riba era una masia que hi havia hospedatge, hi havia bestiar, ja feien de pagès, perquè teníem terres aquí vora el riu i aquí darrere, a part de la masia mare, hi havia una que està darrere d'aquesta, una construcció que es diu la Riba Vella, i a sobre el poble hi ha una que es deia la Maneixa. Aquí bàsicament ja ho veieu, la casa ara nosaltres sí que sabem com era una casa bastant gran, amb uns porxos a davant i uns coberts per tenir-hi el bestiar, amb una cabanya, etc. Aquí l'accés que teníem tot el poble per arribar fins aquí era un accés d'un pont, el pont romà, que estava just aquí sota. Estava ben bé just aquí enfrente de la cabanya de la Riba, a baix. Aquí es travessava el pont, feia una curva i una contracurva i marxava la carretera per sobre del riu, en direcció avall, fins a arribar on hi havia la central elèctrica, una central elèctrica que es va construir l'any 1922 o 29, no recordo ben bé, i llavors el molí, que també era un antic hostal. Donava la volta al molí, arribava a una masia que hi ha aquí darrere la Riba, que es deia la Riba Vella, donava el tomb i el camí pujava just per aquí, entre la cabanya i la Riba. Era un accés molt estret, vull dir, com aquest poble als anys ja estava sentenciat amb un pilot d'anys, ja no es feien millores ni d'amplades ni de res. Aquí passava just un camionet, vull dir, els vehicles d'avui en dia no hagués passat cap. I llavors mirarem aquí darrere, i aquí darrere, aquí com veieu, la carretera continuava per aquí, ja veieu que també és bastant estreta, passava per aquí, passava entremig de les 6 o 7 cases d'un carrer de Sant Romà i a la dreta mateix ja encara es pot observar on hi havia el col·legi, una petita edificació d'un col·legi. Jo tinc fotografies de l'escola i també tinc fotografies davant les escales de l'església quan va venir el bisbe fent-se la confirmació, jo tenia 7 anys, amb tot de canalleta, que xoca una mica perquè hi havia bastanta canalleta, perquè ja hi havia nens i nenes que eren de treballadors del pantà. Vull dir, va ser dels primers pantans que en Franco va deixar venir famílies i aleshores per això aquí hi havia canalleta. Aquesta carretera pujava fins a dalt i on hi ha un muro que encara es pot observar molt bé de pedra, feia l'accés per entrar a la plaça de Sant Romà i al davant de l'església. A l'esquerra entraves al poble i a la dreta anaven cap al cementiri, que també es veu perfectament, i una carretera d'accés que pujava totes les masies que eren del terme de Vilanova de Sau, Sant Romà de Sau, en direcció a Rupit.